Avui al fil ens visita Namina i la seva banda. El primer tema del fil d'avui el posa Namina, àlies artístic de Natàlia Miró de Nascimento. És una cançó que es diu Strange Dead Fish i que parla de les persones que creuen el Mediterrani fugint de la guerra o de la fam, però que mai no arriben al seu destí. Ella és aquí amb nosaltres, acompanyada de la seva banda, de l'Àlex, guitarra, Natàlia, veu i guitarra, en Xevi a la bateria i en Pepo al contrabaix. Bona nit i gràcies per ser aquí amb nosaltres. Bona nit, gràcies. Com dèiem, Strange Dead Fish parla dels refugiats. És un tema que no està inclòs a Orlando, aquest primer disc que teniu. Per què has decidit començar amb aquest tema?
Bueno, és l'últim tema que he fet, és el més nou. I el motiu pel qual l'he fet és bastant evident, no? O sigui, el tema de la gent que ha de fugir del seu país. O sigui, cada vegada n'hi ha més. No sé si realment cada vegada n'hi ha més o cada vegada ens arriba més la informació, no? I després està aquesta ràbia que a mi em fa de classificació. Sembla que hi hagi gent que tingui més dret a viure, no? O a viure dignament, no només a viure dignament, sinó a viure o morir, no? O sigui, quanta gent mor durant tots aquests trajectes. I d'aquesta impotència, d'aquest malestar durant molt de temps, doncs se sortirà la cançó. I és una cançó que m'agrada compartir perquè també és una manera de crear diàleg, no? És una manera d'expressar la teva impotència, sí, entenc. Sí, sí. I estic veient, he tocat a algun concert últimament, i estic veient que aquesta impotència no només és meva, no? Sinó que molta gent ho rep i realment sent el mateix. No solucionem res, tampoc, amb una cançó, no? Però, bueno, moure consciència sempre és un pas. Com dèiem al principi, el teu nom, Natàlia Miró do Nascimento, ets filla de pare català, de mare brasilera. Com ha influenciat la teva educació musical, aquesta mescla? Entenc, per tu i pel teu germà, tots sou germans, tots dos. Sí. No sé si a casa, quin tipus de música us posaven a casa? L'ha afectat més a ella, jo he sigut més rocker i ella més... Bé, jo era rockera. Bueno, un rocker no mor mai, no? Però sí que a casa escoltàvem de tot, escoltàvem el que ens posaven, no? I molta música brasilera, sempre. Sí, sí, tot. Molta. O sigui, tant grans cantants, grans clàssics, no? Maria Bethània, Elis Regina, el Caetano, evidentment. I la música nordestina. Però música nordestina, no? El Fojo. Sí, sí. Com ho deies abans, de fet, tens bastant de bagatge tocant en escenari sol amb l'acompanyada de la teva guitarra i potser havies explorat menys aquestes arrels i arran d'un amic va ser que et vas deixar anar. Com va ser això? Sí, això és que ho trobo molt maco, no? O sigui, un amic africà va ser que va fer que realment digués, ups, a veure, sí, és un moment de les meves arrels. O sigui, vaig arribar al Brasil, vaig reconnectar-me, vaja, amb Brasil a través de l'Àfrica. Des d'Europa, és fantàstic, o sigui, com a metàfora, sense colonitzacions ni res, perquè realment es comparteix molt, no?, de l'Àfrica, i a més nosaltres venim de la nostra família de part nord-est, no?, que és com la part també més negra, més africana del Brasil. I llavors arriba la banda, decideixes, després d'autoeditar-te, fer maquetes, acudir a una plataforma de finançament, com és Barcami, i aleshores fas fitxatges per aquest Orlando, aquest disc. Explica'm com ha estat aquest procés. Bé, o sigui, va ser la idea de fer el Barcami. Fins que no vaig tenir el Barcami assolit, o sigui, l'objectiu econòmic assolit, jo no vaig començar a tocar. O sigui, perquè si no assolia el Barcami, no hi havia disc. O sigui, no hi podia haver disc. Per tant, entenc que el Barcami no ha finançat part de la gravació i la masterització, sinó que ha estat íntegra. Sí, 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 sí. Ajustant tot, no? Ajustant preus. I gràcies a l'amor d'amics i col·laboradors i tot, perquè si no, la majoria de projectes artístics em sembla que no tiren endavant, si no hi ha bastant d'amor. És un bon motor. Sí. No sé, parleu vosaltres d'aquest disc, com és Orlando. Ara parlarem de per què es diu així i tu expliques que és com el viatge de dos personatges, bàsicament, però parleu vosaltres, que també formeu part d'aquest Orlando. Uf. És una mica sorpresiu, no?, perquè de la manera que ens vam conèixer ja va ser també una mica
una mica curiosa, perquè ens vam trobar orlandejant sense voler, perquè Orlando, de fet, era ella i el projecte era seu, ara l'ha compartit. Però bé, la idea és, per exemple, jo mateix vaig escoltar en una plataforma d'internet doncs, que hi havia una noia que es deia Namina que feia unes cançons, vaig flipar molt, vaig dir, ostres, em va encantar sobretot la seva veu, la manera de tractar les melodies. I li vaig escriure allò que es fa allà, vaig escriure un privado, dic, escolta, dic, jo vull tocar amb tu, no sé qui ets, però jo vull tocar amb tu. Llavors em va comentar això, dic, bueno, si no hi ha calés, no es pot fer disco, no es pot fer res. Amb en Xevi no ens coneixíem absolutament de res, ells dos es coneixien, òbviament. Ja feia anys. Nosaltres sí. Tres no, tampoc ens coneixíem. No. Ens vam trobar unes cites cegues, és que això és... I ens vam trobar unes cites cegues, clar. Una cita cegues musical. Musical, sí, sí. Sí. Amb una masia de casa de l'Agnès, que està per allà ara mateix, que és la violoncel·lista del grup, i ens vam trobar tots que no ens coneixíem físicament, l'Orlando jo crec que va petar allà, no? I vam començar sí, des del primer moment... els deures a casa. Vam escoltar les maquetes que ella proposava, cadascú tenia una mica d'idea d'arranjament al cap, ens vam trobar allà i va eclosionar doncs, un Orlando, no? I tots... De fet, parlant d'aquests dos personatges, d'Orlando i la Teresa, tots dos surten, en el cas de l'Orlando, d'una novel·la de Virginia Woolf, que té que et va impactar tant? Moltes coses, sí. Feia molt de temps, estava obsessionada en fer una cançó sobre aquest personatge, però no sabia per on agafar-lo, no? Perquè, a veure... Però... No sé, hi ha moltes coses. És un llibre que, en la seva època, però no només en la seva època, perquè ara te'l llegeixes i també trenca moltes coses, no? O sigui, trenca moltes convencions, és el tema de les convencions, els rols, com a presó, no? I el fet de que Orlando sigui un personatge que, com ho podríem dir, que té un sexe, que té un altre, que, no? O sigui, el tema del gènere, de la llibertat, d'actuar, de pensar, de viure, etcètera, no? A mi és una cosa que em fa pensar molt, no? O sigui que la societat ens condiciona, però nosaltres també. O sigui, quan anem al fons, som Orlando. Clar, però per això cal buscar bastant. Sí, sí. Hem d'anar acabant, però la setmana passada el grup que va venir, les Migues, van deixar una pregunta per vosaltres i preguntaven què tenen al Brasil, que tothom sap ballar i cantar tan bé, no? Què els hi donen als nens? I que després es fan grans, evidentment, però que tothom porta el ritme a la sang. Música. Però música, o sigui, música sempre, música... I no tenen, com si haguéssim... La virtut de la pobresa és que amb molt poca cosa s'és feliç. Això dona una... És un dels pocs records, però fa molts anys que no hi vaig, però veus que la gent que té poques coses, que té poques preocupacions, no? Té aquesta frescor. Sí, bueno, és que a Occident sempre... És que vull tocar, bueno, és que necessito un instrument, no? Que val l'instrument i a més vull que l'instrument sigui mínimament decent, per tant, aquell tan barat no pot ser, no tinc diners, i ara què faig? Perquè a part d'aquell instrument potser necessito el cable i necessito l'ampli, i quan, o sigui, quan no tens pràcticament res, toques amb el que sigui, i, o sigui, on sigui, i ho fas. I si no tens feina, no tens feina, i sobretot tens molt temps i moltes hores per tocar. És una altra cosa que es passa, viuen la música al carrer, no? I són hores i hores i hores de tocar. Evidentment, no es pot generalitzar, no? Però hi ha una frescor, sobretot, i una naturalitat, no? Home, jo no hi he estat, però justament porto algun esbatucàs i això, i m'ha interessat molt el món, i jo crec que la clau està en el que has dit, música al carrer. Sí. Vull dir que la música està al carrer. Bueno, al carrer i a casa, però no és una assignatura que fas o que has d'anar a tal lloc. Forma part de la vida. Sí. Aquí, doncs això aquí, de moment... Els nens canten i ballen, i amb els adults, i a casa, al carrer, a tot arreu, a qualsevol esdeveniment hi ha música, i es toca, i es balla, o sigui... Es toca i es balla, no només s'escolta. No es toca o... Sí. Amb total llibertat. No estàs allà així. Ara sí que m'agradaria que em deixéssiu una pregunta pel grup que vindrà la setmana que ve. Creieu que podríeu viure sense música?
que no hem de respondre nosaltres. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Hem convidat a na Mina i la seva banda per sentir-los, i és el que farem ara mateix, amb tres dels temes del seu disc que ja va fer un any que van treure, i que es diu Orlando.
to do and I'm under arrest. Like a snake skin shedding. Like a snake skin shedding. Something emerges from the ground when I'm alone.
pedir una sal de soda, por favor. Coges tu mi polla, esqueces que sin mi amor. Gira, gira, pula, salta, solta, por favor. Gràcies una setmana més per mirar el fil, ja sigui per la televisió o a través de qualsevol dispositiu mòbil. Ja sabeu que si voleu venir de públic és molt fàcil, només cal que us envieu un correu al mail del programa o bé us poseu en contacte amb nosaltres a través de les xarxes socials. Per cert, que ja està actiu el canal de YouTube. Us deixem amb l'últim tema d'Anna Mina que trobareu al disc Orlando. Fins la setmana vinent. Quantes cores moren nos teus olhos, o teu olhar é terra, folha e flor. Agora eu vejo essa dor, me faz fogo. Algumas águas pedem, vamos pra o rio, amor. Algumas águas pedem, vamos pra o rio. Quantas cores moram nos teus olhos, amor? O teu olhar é terra, folha e flor. Agora eu vejo tua dor olhando a minha dor. Me transforma em fogo redentor. Lagoas, águas pedem, vamos pra rio, amor. Lagoas, águas pedem, vamos pra rio, amor. Quantas terra, folha e flor. Agora eu vejo tua dor olhando minha dor. Me transforma em fogo redentor. Na lagoa.
escurismano en usted.